Imatges que recollim des dels hostalets d'en Bas, amb domini del sol, cel serè i absència, pràcticament, de nuvolositat. Molt bon divendres, fotografia que ens capta en Manel Serra des de les estribacions de la Serra Transversal. Fotografies que denoten aquest temps plàcid, aquest temps estable, que de seguim nosaltres de cara als pròxims dies i el que queda d'aquest pont, per tant, durant tot el cap de setmana. Hi ha una petitíssima novetat o un petit matís amb aquesta situació de cel serè i estabilitat, és que ens creua una massa de núvols alts i mitjans, que aquesta pròxima nit farà que no sigui tan freda i demà el dia estigui una mica més enterbolit. Així els hi hem simbolitzat en aquest mapa de cara a les pròximes hores. Aquest dissabte, el que dèiem, aquest cel enterbolit, bandes de núvols alts i mitjans que poden ser més freqüents i més espesses a primeres hores del matí, apaivagaran la radiació solar, però no impediran que continuem parlant de bonança i de bon temps. Ja saben que no són núvols de pluja, són núvols purament decoratius. A més, es poden produir i formar boires matinals que poden ser una mica més probables i una mica més gruixudes a la vall del riu Fluvià, Maià de Montcal, a Beuda, també a la vall de Mieres i a la vall de Llémena. No es descarten núvols baixos o boires vessant per la serra transversal o que es formin a les estribacions muntanyoses del sud de la comarca. Com veuen, dia tranquil amb aquestes bandes de núvols prims. Temperatures mínimes que pugen i desapareixen pràcticament les glaçades matinals. La nit sí que serà freda i humida, però no pas a temperatures de 0 o per sota de 0 graus, mínimes de 3, 5, 7 graus, com veuen a Santa Pau, no és un fred espectacularment important, i temperatures màximes de 14 a 16, 17 graus, les més altes a Besalú, a Mieres i a Castellfollit de la Roca, per tant, molta bonança a les hores centrals de la jornada. A la resta de comarques de Girona, dissabte, també amb aquest cel enterbolit a tot arreu. Bandes de núvols alts, núvols prims, que poden ser més espesses al nord de la demarcació gironina i que es poden barrejar matinalment amb boires, que especialment poden ser més freqüents a l'Alt Empordà i formar-se també núvols baixos en aquest sector. Altres boires, a les valls i fondalades de l'interior, sobretot a la comarca d'Osona, que es desfaran en principi a mesura que avanci la jornada i, com veuen, el dia es presenta amb aquest sol una mica més esmorteït, una mica més apaivagat per aquests núvols prims que amortiguen la radiació solar. Temperatures mínimes fredes però no tant i les màximes força suaus i agradables, entorn als 15 a 17 graus. Veiem com es va succeint la pròxima setmana, dilluns, dimarts, temps tranquil, temps plàcid, farà sol amb bandes de núvols prims i dimecres podria venir un canvi de temps, un petit canvi de temps, més núvols i potser alguna gota o alguna precipitació. Sortim a l'exterior i veiem també aquest monogràfic de boires a la comarca d'Osona, que és la comarca, la regió per excel·lència de les boires en qualsevol dia de l'any, però sobretot aquesta època de l'any poden ser gebradores i són boires fredes. Fotografia que ens capten Josep Soldevila i la Rita Martínez des de Bellmunt, fantàstiques panoràmiques d'aquesta boira que agafa formes capritxoses en funció de l'ondulació del terreny i que cobreixen tota la plana de Vic. O, per exemple, observin aquest boc observant i deleitant d'aquesta boira des de les zones més elevades del Bisaure, del Besora i mirant cap a la vall d'Algès. Fotografia que ens capta en Josep Maria Costa. I ara sí que ens acomiadem amb una imatge d'arxiu que ens capta en Miquel Riu i que pot resumir el temps d'aquest dissabte a primeres hores del matí. Algunes boires, alguns núvols baixos a Maià de Montcal, a Beuda, però també en bandes de núvols alts i mitjans que deixaran un cel més variable i més enterbolit en aquest dissabte, però no impediran, ja dèiem, que continuem parlant de bon temps, d'estabilitat i de molta placidesa. Ens acomiem aquí, tornem demà. Que vagi molt bé, adéu-siau.